Moritz Epidor patrocina la secció més radicalment viral de l'APM. Versió! Tio, allà baix hi havia un lloc per aparcar. No fotis! Segur que no és una blava, oi? I aquest era l'esquirol de Pablo Escobar. No ho sabria dir per què, però ara està una mica alterat. Sembla que la porta no s'obre. A veure si trobo els meus apunts de Hogwarts. Travessar parets... Són aquí! Una, dues i... Alohomora! Adeu, Muggles! Senyor, li agradaria canviar d'operador de telefonia? Tenim una oferta per vostè! Canviar de què? Re, ja marxàvem! Oh, que bé que vaig fer, baixant-me el Tinder!